L'avaluació és una fase important en el procés d'elaboració de polítiques públiques i, per tant, tal com estableix el Reglament per l'Equitat de Gènere, que es va aprovar en el 2019, en el seu article 8 estableix que els plans municipals s'han d'avaluar en perspectiva de gènere, per tal de conèixer i valorar els resultats de les polítiques públiques i les seves repercussions en la igualtat o la desigualtat entre dones i homes. En el marco estatal, lo que es la Ley de Institucionalización de Evaluación de Políticas Públicas de la Administración General del Estado, que se aprobará en breve y donde se especifica de forma clara que la evaluación atenderá a la perspectiva de género, del equilibrio intergeneracional, del reto demográfico. Por ende, hay un reconocimiento a escala de ley estatal de la importancia de incorporar pues, esta perspectiva de género, no solamente en la evaluación de los impactos previos, sino también en otro tipo de evaluaciones de resultados, como hace la guía, el cuaderno metodológico que hoy aquí se presenta. Esta fuerza que ha ido tomando en los últimos años la perspectiva de género en evaluación como un contenido clave, nace ante la evidencia que muestran los estudios de género y política pública de que las políticas públicas no son neutrales en sí, es decir, suelen estar diseñadas pensando en un ciudadano medio, blanco, heterosexual, de clase media, trabajador en el mercado remunerado, es decir, con un perfil específico, y esto hace que las políticas no tengan impactos equivalentes en hombres y mujeres, sino que generen impactos diferenciados de género. Evaluar el cambio social no es una tarea sencilla, requiere mirar los procesos de implementación de las políticas, pero cuando estamos intentando evaluar el cambio en términos de igualdad, es especialmente importante ver el diseño, pero sobre todo también dirigir la mirada a la implementación para entender cómo sucede justamente este impacto en términos de equidad de género. ¿Qué supone adoptar una perspectiva de género en la evaluación? Pues poner en cuestión las relaciones de poder entre los géneros e indagar en los efectos e impactos que tiene una política concreta en hombres y mujeres. Esto se traduce, asimismo, en medir la distinta situación de partida y las diferentes necesidades de hombres y mujeres, la importancia de las líneas de base, ¿no? De una clara línea de base al inicio de la política, analizar cómo las políticas contribuyen a disminuir las desigualdades entre los géneros en conexión con otras desigualdades e identificar hasta qué punto las mujeres participan, ¿no? Sabemos que las mujeres con frecuencia hemos estado participando en menor medida en el espacio público y por ello es importante ver cómo participamos en el diseño, en la implementación y en la evaluación de las políticas. Al final, l'avaluació és una fase més del cicle de polítiques, no? Que pot acompanyar molts dels moments del disseny, la implementació o l'anàlisi dels resultats de les polítiques públiques en per què és rellevant que això sigui així. La primera és que l'avaluació és un procés de creació de coneixement, no? És una anàlisi que sí que és veritat, té una part tècnica, però al final no està aliena o pot estar subjecte a biaixos de gènere. Té efectes tant amb el què mirem, no? Si ens interessem per quins són els impactes de gènere d'una intervenció, i també el com ho mirem, no? Per exemple, quines veus estem escoltant per veure si una política funciona. Un altre element important és que l'avaluació ens pot ser molt útil com a instrument per identificar i corregir l'androcentrisme que encara impera en polítiques i programes. Llavors, un tercer element important i que potser és l'argument que millor serveix per explicar a l'administració per què hauria d'avaluar en perspectiva de gènere, és que al fer-ho, al final, produeix, com deia, una avaluació de millor qualitat i, per tant, ens ajuda a entendre millor com funcionen aquestes intervencions, per què i per qui, i a la vegada assegurar que no reprodueixen desigualtats de partida. Al final, l'avaluació també és una eina de rendició de comptes, no? I si fem avaluacions sense perspectiva de gènere, el subjecte de la rendició de comptes és un que és específic, que sabem que no és el conjunt de la ciutadania, no? Jo us donaré 4 pinzellades del que és aquest nou quadern que presentem avui, centrat en avaluació, que és el que ens plantejàvem amb aquest quadern. D'entrada, volíem poder tenir un punt de partida compartit sobre què vol dir avaluar des de la perspectiva de gènere, perquè no sempre es té clar què és, per tant, amb el quadern intentem fer-ho d'una manera pedagògica
I després oferir orientacions, recursos, estratègies per al personal municipal per poder contractar avaluacions amb perspectiva de gènere. Què entenem per incorporar la perspectiva de gènere a l'avaluació? Que això és un procés que hi ha d'haver una voluntat al darrere, no? Perquè si no es dilueix. Per tant, ha de ser una voluntat, un acte intencional i això ho condicionarà tot. I això vol dir a la pràctica que és essencial que incorporem dades més relatives a l'àmbit privat, que s'ha acostumat a oblidar més en relació als usos del temps, al treball domèstic i de cures, que són unes desigualtats de gènere que encara estan marcant de forma molt clara la nostra vida i la nostra participació. I, com és essencial, si durant el disseny o la implementació no hem treballat colze a colze o no hi ha hagut una participació de dones i entitats feministes, durant l'avaluació és clau que hi sigui, per donar-los veu i poder garantir aquesta diversitat també. I, evidentment, tota l'anàlisi de gènere. És a dir, hem de partir de l'existència, del reconeixement i del coneixement de les desigualtats de gènere existents en l'àmbit d'intervenció. A partir d'aquestes desigualtats per veure si amb l'aplicació del pla hi ha hagut canvis en la situació dels homes i les dones destinatàries del programa i en quin sentit. Si hi ha hagut una millora en la presència, la participació de les dones, canvis també en l'accés de les dones als recursos, als materials, però també als immaterials, en termes de temps, de poder de decisió, accés al lleure, a la cultura, a la salut, i tots els canvis en les relacions de gènere, estereotips i rols. Tot això, com ho fem? La gran pregunta, doncs bé, us trobareu al capítol 6 del quadern, que és el cor, és molt extens, que és on fem un recorregut per totes les fases des del moment que pensem hem de fer una avaluació fins que la tanquem. I aquí anem explicant, posant exemples, explicant què vol dir cadascuna. Però aquí sí que és essencial que tinguem molt clar que l'Ajuntament, encara que contractem, el nostre rol és clau. Ha de ser un rol de compromís, d'impuls, facilitador i actiu al llarg de tot el procés, facilitant informació, aconseguint complicitats a l'organització, facilitar contactes, és a dir, hem de no posar pals a les rodes, sinó tot el contrari, participar-hi activament i facilitar que l'avaluació es pugui dur a terme. La Comisión ha adoptado una definición, digamos, específica de evaluación. Ya veremos en nuestro ámbito específico de la igualdad de género, es una definición restrictiva, muy restrictiva, y dice que la evaluación es un juicio basado en la evidencia y que analiza en la medida que una intervención es efectiva, es eficiente, es relevante, es coherente de manera interna y externa y ha logrado o refleja el valor añadido de la Unión Europea. Si queremos añadir un criterio adicional, algún criterio adicional, esto hay que justificarlo para que metodológicamente se considere robusto, Normalmente vemos alguna pregunta específica relacionada con la igualdad de género bajo esos criterios, particularmente eficacia, eficiencia e impacto y poco menos. A veces, como yo comentaba, se puede añadir un criterio específico independiente y hay ejemplos de evaluaciones donde se ha añadido el criterio de equidad, que complementa a los 5 ya mencionados antes. A nivel europeo se están poniendo los cimientos, como decía antes, realizando algunos esfuerzos muy irregulares y eso significa que todavía tenemos mucho por avanzar en relación de lograr cumplir con los principios normativos referidos a la transversalización de género, en evaluación o evaluación con perspectiva de género ya en un nivel más avanzado del concepto y la práctica, y así lograr evidentemente materializar los principios de buena gobernanza y el logro de resultados justos y equitativos para todas y todos, No hay ninguna política pública, ninguna, que no impacte claramente a mujeres y hombres de manera diferenciada y porque además la desigualdad está en todos los aspectos de nuestra vida. Así que poder evaluar en este sentido las políticas que se están haciendo era fundamental. Cuando hacemos esta evaluación estamos dando también respuesta a esta nueva gestión por valores que la propia plantilla nos ha pedido. No solo es un ejercicio de democracia y de transparencia,
que lo es, sino que además nos permite la innovación. Y esto es un aspecto muy importante.